Som Liberty Winds, estem situats a la Mella de Mar, al port de Calafat. Ens dediquem al lloguer de motos d'aigua i embarcacions charter, conjuntament amb moltes més activitats nàutiques. Liberty Winds, som experiències al mar. Amella Diving a l'Amella de Mar té més de 12 anys d'experiència. Realitzem batejos de submarinisme fins a cursos professionals PADI. També fem sortides de snorkel i sortides per a bussejadors certificats des de barca i des de platja. Enjoy Calafat neix el 2019 amb la necessitat d'oferir als nostres clients i visitants activitats de mar. Lloguem caiacs, embarcacions amb motor a vela, amb titulació i sense. Enjoy Calafat és la mar a l'abast de tothom.